La distància entre rics i pobres ha augmentat en els últims anys i podria seguir augmentant en el futur. I aquesta és la meva història. Hola, em dic Jonathan i sóc el propietari del 99,2% de la riquesa mundial. Telecomunicacions, meves. Fàbriques, matèries primeres, meves. Què més? Vaja, tot. Tot és meu. Recordo com abans la gent estava tot el dia amb que la riquesa s'ha de repartir de forma igualitària. Però la realitat, quina és? La realitat és que les persones no som iguals. I no passa res. Tu ets d'una manera, jo sóc d'una altra. Tu tens els ulls clars i jo tinc un aeroport. I això no em fa ser millor que tu, però mira, m'estalvia les cues. En el fons el que passa és que la gent és molt envejosa. Quan ets pobre, penses que el món et deu alguna cosa. Jo per això vaig dir, doncs ja està, s'ha acabat. Aquí tots igual de pobres. I funciona. Ep, 99,3%. Perquè què voleu fer, si no? Les coses són així. Què voleu fer-hi? Volem canviar-ho. Per un país lliure de desigualtats, fes una donació al projecte Lliures.